Bon dia, Arnau. Què fas per ací? Agarrant taronges del terreno. Però mira, si jo t'he portat un cabàs que he anat al supermercat i n'he comprat. Estos son millors. No, però aquests són molt lletges, Arnau. Lo bonito está en el interior, como el amor. I vosaltres sabríeu diferenciar les taronges de supermercat de Marruecos en les taronges de camp? Deixeu-nos-ho en els comentaris. Fa una hora que m'està rondant la fam, encara no són ni les 9:15, amb gana de que arribi l'hora d'esmorzar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet, porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada, fes-me un almoçar, fes càrrega de sobrassada. Pimentó amb zamorra i cacauet de collaret, dos entrades clàssiques del bon esmorzaré. Que la festa continue si tenim el pa creixent, porta'm més llimona i amb el vi la mesclarem. Carajillo, cremaet, un tallat, curtet del tesoruco, misteleta, no poden faltar a la ruta dels esmorzars. Anem de ruta, busquem un bar. Anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Bon dia, on han vingut avui? A almorzar? Avui hem vingut així al Niu, a Sueca. El niu de Sueca a esmorzar. I què és el Niu? No teniu una referència a un altre grup musical? Me sona niu a nius de nit. No sé si hi ha una connexió màgica que diga que havien de vindre així, a aquest lloc a esmorzar. I qui són eixos de Nius Nedit? És de la cançó de la intro. Ah, això són de la cançó? Clar. I és de la cançó que sonarà ara a continuació. Tant de temps, mira enrere i fa tant de temps que no passa res. Hem perdut les ganes de viure el present. El Miquel va ser pare d'aquells bons anys, quan es podia jugar al carrer i amb un pal de fusta feies de guerrer. I ara que t'has adonat que el temps no para, acosta't a cantar. I ara mira les estrelles, primaveres per passar, el color de l'esperança, un somriure a dibuixar, que si qui no corre vola, i a tu no et veig volar, que la vida són 2 dies i t'has d'espavilar, que la vida són 2 dies. Però on està el Niu? Me han dit que així és divendres feien alguna cosa especial, Doncs no? mira, estem en un lloc molt especial de Sueca perquè estem molt prop de lo que és el mercat de tota la vida, que es fa els divendres. On se fa? En quin carrer? Els divendres. Per això te recomano, Arnau, que si vens en cotxe un divendres a Sueca, que no l'aparques en el Carsicar. I altra cosa, anem a l'esmorzar, no? Sí, ara quedarem a Juanjo. I a Juanjo! Bon dia, com estem? Bon dia, Bon dia. Què me'n portes per ací? Ui, doncs ja fa que aneu picant un poquet, vale? Un poquet d'olivet i cacauet. Com estem? Molt bé. Vale. Tu diràs que tens per almorzar? Pues tenim de tot. Tenim carn de cavall, tenim abaetxo reposat, tenim mandonguilles caseres de abaetxo, tenim un fundit de pernilet en formatge de cabra i tomaqueta, tenim un polís, que és un bocadillo que fem amb pollastre, en pechugueta. Un polís? Sí, I per què es diu el polís? Se diu polís perquè el van crear uns xics, uns policies locals, vale? I arrel d'això, pues, com el demanem a muntó, pues, nosaltres el farem i el posem en la carta. I és petxuga de pollastre, salsa roquefort i carabasseta. Bueno, jo vull provar això. Sí, ja me l'ha pillat. Molt bé. Jo me quedaré en el de mandonguilles de l'Oixo. Molt bé. Doncs jo el fundit. El fundit de cabra. El fundit de cabra. Molt bé. Pues sale, marxant. I per Hola, a beure, Juanjo. què voleu? 3 cerveses. No, jo vull vi llimonada, Vin llimonat. que la Jonca no s'ha ensenyat. Jo també, cervesa. Una pregunta, Juanjo, tu creus que han vingut a bona hora per almorzar? Sí, home, per supòs. Vosaltres teniu fam? Nosaltres sempre tenim fam. Doncs entonces és la millor hora. Així és. Oh, anem a Molt bé. almorzar algo. Juanjo. Arranca đau hai này nhóm nhập này là như vậy bay mà phải sao chúng đi tới ăn rồi lên đàn Vaig decidir marxar del que era el meu poble,
vaig deixar germà. Però ja tenim així els bocates. Les manduguilletes... Això per mi. Ok, l'aigua. Madre meva. El polis que havíem furtat per així. Ahí, Bueno, però tu no te quedes a fer. Molt bé, molt bé. Vale, bon profit. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Mireu quina pinta que té aquest entrepà. Primer he de dir que el pa està supercruixent, dir això. Mireu la pinta que té l'entrepà, supercruixent, amb el formatge de cabra i el pernilet per ahir, que jo crec que l'han ficat al forn, pot ser, Juanjo? Sí. Me confirmen per la cuina que sí, el pinganillo? Així tenim l'entrepà de mandonguilles de Baetxo, es nota que són caseres, mira. D'una voluntària venia de la mà. Jo crec que són les millors mandonguilles que ha provat i ja portem molts bars de ruta. Està banyat en un poquet d'allioli, això es diu banyat perquè està per baix. Així tenim l'entrepà al polis, que porta petxugueta, carabasseta i un poc de salsa de formatge al roquefort. Me comunica Juanjo que aquestes mandonguilles són fetes per l'elaboració de la sogra. Ah, sí? Vols una? Vale, va, Fent. la provaré. En el lloc. Jo també vull Recepta una, secreta de la sogra de Juanjo a la Patrimonial. Club de Mosor. Noten en seguida, Molt cruixent per fora, però per nit molt suaus. I finetes, perquè encara estiga més cruixent, no? I l'allioli què opines? A mi l'allioli m'encanta. Jo l'allioli, tot el que es pugui combinar en l'allioli, m'encanta. Tu també vols una? Home, Però mal que si així pots- Juanjo n'ha ficat vàries, Gràcies. Perquè antes ja de mitjà d'entrepà ja no queden. Que no te caiga. Vale. A provar-la. Bueno, anem a almorzar. Són ja les 11:30. Sonrisas de gandiol. En este el formatge de cabra li dona un sabor espectacular. Perquè com està al forn, està mig tostat, Sonrisas de gandiol. Bueno, pues a mi este m'agrada molt la salsa roquefort. Vos sabeu, jo soc molt fan del formatge i està molt ben aconseguida i lliga molt bé en la petxugueta i la carabasseta. Està espectacular. Sabeu què és el que més m'agrada d'este entrepà? A part de les mandonguilles i l'allioli? El què? El pa. Ah, sí? Perquè, com tu havies dit, està molt bo. Mireu així. I jo me quedé molt sobretot en les mandonguilles. En el pa també està molt bo, però les mandonguilles jo me reafirme en el que havia dit. T'imagines un entrepà de mandonguilles de Baetxo en salsa roquefort? Jo penso que estaria bo, i en allioli també. A veure. No mescleu. Bueno, No si mesclem per vols mesclar. el partim, no? I fiquei unes mandonguilles i tu així algo. A veure, no se pot mezclar el allioli en una salsa roquefort. A veure, en tomaca pots mezclar un poquet d'allioli, això no hi ha ningú problema, però una salsa de formatge jo personalment no estic a favor. Ja, vosaltres teniu algun secret per després no estar rotant el que és l'allioli? El secret ibèric. El secret ibèric, no? El minxes i ja pares de rotar l'allioli tot el dia. Sí. No, pues ho provaré. Ah, pues. Bueno, com s'ha quedat en fam, us hem meu, preparat ahir 3 cosetes, ¿vale? Anem igual. Això és un polpet a la gallega en una brandada de baetxo. Això són unes sardines fumaetes en guacamole, tomaqueta i mozzarella. I uns calamars rebossats en una maionesa de pesto. Quina pinta. ¿Vale? Bon Amb profit. quin, amb quin dels tres te quedaries tu, Ojo? Jo crec que sense dubte en el polp. El polp. Encara que les sardines no es queden a res. Pues jo estic veient els rebossats Dios. calamars i té molt bona pinta, la veritat. Oh, pues anem a provar-ho. Vosaltres mateixos direu. Haig de provar el polpet. Mireu el polp, quina base. Té una base com... No sé si es creïlla en alguna salsa... En allioli serà. Ah, en allioli. Una combinació diferent i original. Entre tu i jo. Mireu, això té pinta de ser un poc que tinga bastant creïlla. No du res de querida. No du creïlla, Juanjo? És una brandada de baetxo. És com si fos un ajorriero, però no du querilla. És llet, abaetxo, oli i all. Fa com si fos un allioli, però en la base Tipo de l'all. emulsionat, no? Com si fos una maionesa... Tot triturat. Triturat. Cous primer una miqueta el abaetxo, en l'oli i els alls i després els tritures. Anem a provar, Juanjo. A casa. Igual, esclatat entre tu i jo.
Bueno, a probar això també. Està molt bo. Se nota molt el... O sea, es algo molt original, no se nota... Se nota que lo te querilla. Y se nota el abaecho de fondo, el sabor de abaechet. Així vaig a provar aquestes sardines que A mi m'han dit que a tu t'encanten les sardines, Pelayo. Ara mos donarà la teva valoració. Estan, la veritat, que no havia provat les sardines tan grans, perquè solem provar-les de qualsevol supermercat i solen ser més xicotetes, però sí, al fer-les així i en este sabor que és guacamole, estan... Li dona un sabor especial. La textura que té la sardina és suaveta i en combinació amb el que és el guacamole li dona un toc especial. Bueno, jo vaig a provar els calamars. Que a mi en el rebosat este ja ho diu tot. M'han dit que, bueno, té una salsa de pesto, no? Sí, Anem a agarrar un poc de salsa. Té una textura cruixent per fora i per dintre estan suaus i molt ben aconseguits, la veritat. pues jo després me quedo en la sardina. Sí? Mira, yo te Por res. convido a que pruebes el polpet y que me digas cómo está. Pues vaig a provar-lo, a veure. Jo me quedaré en els calamars, ¿vale? Si vos pareix bé. És cada mal. La veritat que està al punt. No està ni molt tostadet, ni falta per fer, sinó que està al punt, sí, al punt per a poder menjar-se i damunt en lo que havia comentat Juanjo, esta salsa el fa especial. Esclatat entre tu i jo. Tu, entregada a la festa, jo buscava el moment d'acorralar-te a la paret, pensant l'atac sense punt dèbil, estratègia que desarme, la resposta evident. I va sorgir l'encant de les paraules, t'acostaves més a mi, vaig agafar alçada per aterrar els teus pits. Què opineu vosaltres de les taronges d'exportació i d'importació? De les que venen així, jo diria que és una misèria per als treballadors que treballen. Perquè al final el que fan és acabar en les taronges d'ací, que la gent ja no vaig al camp a recollir-les perquè al final el preu ixe ja no compensa. Ja no competeix. Però al Ja. final és el mercat, no? Sí, però també tens que protegir els teus productes. Això és Si vius veritat. en un Però país... ahir, si no sabeu, vaig llegir jo fa molt de temps que hi havia un conveni en Marroc de que nosaltres pescàvem allí i a canvi li tenia que comprar productes d'allí, com la taronja i tot això. Això ho tenim Entonces, clar, per no? ahí Deixem de darrere- pescar i ja està. També he escoltat jo que els pesticides i tot això s'han prohibit el que és en Europa, però sí que es venen fora d'ací. Entonces molts pesticides van fora, a països com Marroc, Àsia i tot això, i d'ahí és on consumim nosaltres tot aquest producte. És a dir, així fem producte net, però en canvi ens entra producte ple de Insecticida. pesticides i tot, que això a la Que no llarga estan provoca... regulats. I això diuen que provoca càncer a la llarga. I una altra cosa és que les taronges de supermercat, jo no t'enseguia la diferència de quan és una de supermercat i una del camp. Les agarren més verdes per a després guardar-les en càmeres i ja que acaben de madurar allí. D'altra banda, les taronges que provem, per exemple, en una fruteria o en les Producte que de porta proximitat. Tabuelo Manolo, al final, O les que has frutat també, no? des del tio Andrés, que li les agarres i no te diu res. Així no és. I això fa un gust de veritat. Fa un gust a terra... És que al final no valorem el producte que tenim així, que és molt bo i millor del que ens pinten. Perquè te diuen, taronges del Marroc que estan bones per a fer suc, però les que estan bones de veritat són les que trobem així en els camps. Clar, fins a quin punt compensa comprar una taronja que no fa gust a res? Pues no compensa cap punt. No compensa cap punt. Per això, Què te pot dir un poc més barat? sí, però al final... A la llarga... Vull dir, què són? Per les vitamines. 4 vitamines que tindrà una taronja, doncs compra-la que siga d'ací. Bueno, i la prova. conclusió és comprar productes de proximitat i de quilòmetre zero. I donar suport al comerç local. Recordeu-ho sempre. Big Bang, explosió de creació. Big Bang, ha esclatat entre tu i jo. Big Bang, explosió de creació. Big Bang, ha esclatat entre tu i jo. Està creat per portar-te l'alegria i regalar-te cada dia embolicat un gran regal.
les vas creuar per fer créixer esta vida. Bueno, Juanjo, mira el que t'ha dut per trobar l'essència del cremaet. Arnau, La taronja de l'or. es feia tard, Arnau. Mira el que du així el cremaet. Així li poseu ja de taronja. Taronja, llima i canella. Tu quin és l'ingredient que més aroma li aporta al cremaet? Jo crec que és la combinació de tots, De tots. perquè si realment tu proves el cremaet a soles, en este te pots fer un chupito, que és el sabor concentrat tant de la llima, de la taronja com de la canella. El xupito ixe. I què té que ser l'autèntic cremaet? De ron? De conyac? El cremaet tota la vida ha sigut de conyac. El que passa és que últimament el que s'ha posat de moda és el de ron. Vull dir, i pràcticament jo crec que un 90% se demana de ron. De conyac és més dolce, no? Diguem. Jo crec que el de ron a mi m'agrada més per ser més més suau, més dolciu també, encara que el del conyac també és. Al final el dolcer li dona la combinació de totes les coses. Està donant calor, eh? Sí. Això ara ho deixem així a cremar-se fins que se perga per totalment l'alcohol, que tarda 5 minuts. no plega. I quan s'apaga el foc, nosaltres el deixem ja sense foc i quan s'apaga el foc ja està preparat. N'hi ha molts llocs que vas i en 10 segons te n'han tret. Clar, és per això. O per això o perquè no el cremen bé. O perquè ja el tenen preparat o perquè no. D'esta forma, cremar-lo el cremes molt bé. Vull dir, tindre-lo en una base molt ampla, el que fas és que l'alcohol estiga sempre en la superfície i sempre s'evapore. Entonces ahí t'assegures que sí que està ben cremat. Nosaltres el tenim així preparat, més que res perquè és molt més ràpid a l'hora, perquè la gent, encara que el vol cremar, no té paciència tampoc per tindre un cremaet que tarde cremant-se. Entonces al final el que passa a molta gent és que el que tu dius, no el cremen bé. Entonces per cremar-lo bé la funció és esta. Pues sí, bueno, Juanjo, em vaig per allà i ara provarem a veure com està això. Vale? Moltes gràcies. Vale, estarà. Bueno, com ha quedat? Molt bo, espectacular tot. Sí? I s'heu quedat en fam o què? Sí, algo de dolce yo creo que entraría. Pelayo. Coi Pelayo té fam sempre, eh? Pues en el cafè, si voleu, us puc portar 2 postres així i es proveu. 2 postres? Quins postres? Pues n'hi ha una torta de formatge amb plàtano i xocolata i després una cosa que jo crec que és prou curiosa, que és un flan de cremaet. Un flan de cremaet? De cremaet. És com un flan de cafè, però du a més incorporat el que és un cremaet. El provarem. Això és el flan? Este és el flan de cremaet. Que és un flan de cafè? És com un flan de cafè, però du el que és el cremaet de ron. Nosaltres li fem incorporar-li, lleves una part de llet i entonces el que li col·loques. ¿Y cuándo se va a ocurrir esta delicia delicatessen? Se li va ocurrir a la meva dona. Sí? Duia molts anys, diguem, meu, i jo no ho veia, fins que un dia ho va fer i la veritat que hi té prou d'èxit. Aquella és com una torta de formatge tipus la gallega, esta que se cou i du incorporar plàtano i després el xocolata. És una torta de formatge però trencant així el tradicional de formatge en aràndanos. I el plàtano està flamejat en un poc de sucre. I parlant de tot un poc, així quan et portes en el niu? En el niu ja duguem 7 anys. El que antes veníem del Mesón, a l'altra banda de la carretera, en el qual estarem 7 anys antes també. Duguem una temporada llargueta en el tema este de l'hostaleria. I tenies ja pensat ficar-lo així? O sigui, este local ja el tenies pensat? Este local farem, quan vingui el que va ser l'altra crisi, buscarem la intenció de vindre més per acá al centre i trobarem l'oportunitat de vindre així i vinguerem a este lloc. I així també, a part d'esmorzars, feu algo especial? Dinars, sopars... El nostre fort són els dinars i sopars, més que els esmorzars. El que és esmorzars, nosaltres, gràcies al mercat, ens funciona molt bé els divendres i el resto de setmana obrim també. Obrim entre setmana per esmorzar. El més fort sobretot és el divendres. I el més curiós que tingueu en la carta? Un dels més curiosos potser és el flan de cremaet també, el tema d'introduir perquè la gent no plega
a veure realment com era el flan de cremaet, fins que el proven i diuen és que sap a cremaet. I el feu també per almorzar, el flan de cremaet? Hi ha gent que sí que demana. Nosaltres en els esmorzars moltes vegades ens demanen postres. Postre. Sí, hi ha vegades que sí que demanen. I després, per exemple, el polp que havíeu provat també és un... Nosaltres el polp sempre l'hem fet en querilla o en puré de querilla, fins que un dia nosaltres la brandada de baetxo sí que la gastem prou, provarem aquesta combinació i ens agrada molt i la veritat que la gent la té prou acceptada. I després, per al cap de setmana, alguna coseta especial, algun arròs que tingueu en carta? El nostre fort en els arrossos són els melosos. Els melosos? Sí, i fem prou varietat d'arrossos melosos i la gent la veritat que té prou acceptació en el meloso. Nosaltres els preparem en el moment i els tenim al llarg de tota la setmana, vull dir, entre setmana i el cap de setmana, per a dinar sempre tenim arròs. Bueno, Juanjo, moltes gràcies per tot, estava tot boníssim, segur que repetirem. I a tu t'agradaria que convidarem a algun altre bar de Sueca? Bueno, antes que res, gràcies a vosaltres per haver vingut i gràcies per tots els halagos que esteu fent. A mi m'agradaria convidar a Boro, el del restaurant Llopis, que també se menja molt bé, molts anys d'experiència, jo he treballat també allí i avui en dia és el president del gremi d'hostaleria. Next point. El president del Grammy, al bar Llopis de Sueca, bar restaurant de Llopis de Sueca, allí ens veiem. I el cremaet? Que no falte! No volen cap que no estiga borratxo, no volen cap que no estiga bufat. Arnau, bon dia. Bon dia. ¿Qué tal? Sí, estem agarrant talonches. Talonches, pero si yo te he portat un cabàs. Tens que dir, que això és molt bonic, Tens que dir-ho tu. No, però tu t'has que dir per l'altre. Ai, claro, però tu dius això. veure. Jo he agarrat això, saps, del supermercat. I tens que dir, això és com en el amor. Bon dia, Arnau. Bon dia. Com estàs? Sí, estem agarrant talonches. Mira, jo te'n portava un cabàs. He anat al supermercat i les millors que he trobat te les he portat. Vale, espera. Tens que dir tu? Bon dia, Arnau. Què fas per així? Bon dia, agarrant talonches del terreno. Te falta. I és com en el amor. Vale. Toma 800. Primer he de dir que el pa està supercruixent, dir això. Déu, ostres, me fa. Això no s'havia de Intentant parar. desmuntar-lo. I jo vaig a provar-lo, a veure què tal. A veure, si t'esperes, Pelayo. Ah, no, la foto, tranquil. Ara, presenta el teu. Home. I tomaqueta. I el pa està supercruixent, dir això. No el destrosses. M'han dit que, bueno, té una salsa de pesto, no? Sí. Bueno, com heu quedat? Com ha quedat l'almorzar? Molt guapo. La veritat, molt bo. Espectacular. S'heu quedat en fam? Jo crec que sí. Sí? Bueno, espera. Bueno, Juanjo, moltes gràcies per tot. Estava boníssim. Que ja estava plano. ¿Estás en serio? I el cremaet? Que no falte. Però dius tots alhora? Però aquí... És que ahir va quedar. I el cremaet? No, que no? que algú digui el cremaet és que no falte. Vale, Vale.